El pop art, o art pop, va sorgir al Regne Unit i als Estats Units a la fi de la dècada de 1950 per definir un nou corrent estètic que prenia els seus temes i imatges de la cultura de masses o cultura pop i els aplicava a les arts visuals i plàstiques. Els orígens del pop art es troben en el dadaisme, una de les avantguardes de primers de segle XX, i la seva concepció artística en la qual es dona poca importància a l'objecte d'art final. Ara bé, el pop art obvia la filosofia anti-art del moviment Dada i així posa l'accent en la construcció de nous subjectes artístics a partir d'imatges de la vida quotidiana o de la iconografia de la cultura de masses i els mass media, com la televisió, la publicitat, el còmic o el cinema. En quant a les tècniques, rep la influència del dadaisme, el ready made de Marcel Duchamp i fa ús del collage i el fotomuntatge. L'art pop és el resultat de la societat de consum i el seu estil de vida, la manifestació plàstica de la cultura pop, caracteritzada per la tecnologia, el capitalisme, la moda, el disseny i el consumisme, en què els subjectes deixen de ser únics, com les obres d'art en segles anteriors, per a ser pensats com productes fabricats en sèrie en els quals la moda i l'art mercaderia es fusionen. L'art també deixa de ser un objecte únic i es converteix en un article més de consum que reinterpreta l'art anterior i els seus autors, que són convertits sovint en motiu artístic, a moda, homenatge i paròdia. El principal exponent dels artistes del pop art és Andy Warhol, amb obres com les llaunes de sopa Campbell's, les ampolles de Coca-Cola o retrats de famosos com Marilyn Monroe o Liv Taylor. La major part d'aquestes obres es van fer en forma de pintures serigrafiades, tècnica que permetia produir i vendre obres d'art en sèrie. Warhol va destacar també per la seva vida bohèmia, propera als excessos i l'exhibicionisme, que el van convertir en una celebritat del món de l'art, la publicitat, la moda i la cultura pop, per les seves performances artístiques i la vistosa comitiva de personatges excèntrics i bohemis que l'acompanyava i els quals Warhol anomenava superstar. Durant la dècada de 1970, Warhol es va convertir en retratista a comissió d'artistes, empresaris i polítics, les anomenades celebrities, com Mick Jagger, John Lennon, Liza Minnelli, Brigitte Bardot, Mao Zedong, Michael Jackson, Carolina Herrera o Liz Taylor, així com client habitual de clubs nocturns i discoteques de moda com el cèlebre Studio 54 de Nova York. D'aquesta època és la sèrie de retrats Portraits of the 70s i la famosa sèrie de serigrafies Marilyn sobre l'actriu i sex símbol nord-americana Marilyn Monroe. Durant la dècada dels anys 80, Warhol es va convertir en un artista dels negocis. Va seguir pintant retrats i també va fer una sèrie de pintures sobre detalls dels quadres de pintors renaixentistes com Leonardo da Vinci o Sandro Botticelli. Altres autors destacats del pop art foren Roy Lichtenstein, pintor, artista gràfic i escultor, conegut pels seus còmics i obres d'art que recreen el món dels còmics i els dibuixos animats, com La cara de Barcelona, escultura de grans dimensions de Lichtenstein,
característica de la seva experimentació sobre les tècniques i colors del món del còmic, realitzada pels Jocs Olímpics de Barcelona de 1992 i situada actualment al Passeig de Colom, prop de Correus. Claes Oldenburg fou un escultor suec, pioner del pop art, que es va caracteritzar per reproduccions escultòriques de grans icones del fast food, com hamburgueses, sàndvitxos, pastissos, a escala gegantesca, mitjançant l'ús de materials com el vinil, l'escaiola, la fibra de vidre, l'escuma de cautxú, etc. A la ciutat de Barcelona té l'obra Els Mistos, encarregada amb motiu del nou urbanisme i la celebració dels Jocs Olímpics de la ciutat de Barcelona. A partir de 1970, l'art modern i les avantguardes van començar a ser rebutjats per una nova generació d'artistes que encunyaren el concepte postmodernitat i crearen el concepte de media art basat en grans instal·lacions artístiques que experimenten amb les noves tecnologies, per exemple, el videoart. Però això és una altra història del viatge per l'art molt més actual.